Aquesta novena jornada per la, de promoció de la salut i qualitat de vida de persones, per a persones amb VIH forma part d'un programa d'educació en tractaments, d'informació en tractaments, que és l'Infotrat, un programa que la nostra organització, Projecte dels Noms, ve desenvolupant des de l'any 1994, és a dir, aviat farà 20 anys. És aquesta novena jornada, aquesta és la novena edició de la jornada, perquè entenem que calia en el seu moment, i encara cal, apropar amb un llenguatge planer i entenedor tots els avenços que es produeixen pel que fa als tractaments del VIH a les pròpies persones afectades. De fet, això la converteix en la jornada més concorreguda o en l'activitat més concorreguda per part de pacients o de persones vivint amb VIH, i és evident que en el context en el que ens trobem aquest any, més enllà de parlar doncs, dels temes que ens preocupen, com per exemple l'envelliment amb VIH, que en parlarem al llarg de la jornada, o les especificitats de la dona pel que fa a la infecció i al tractament de la infecció, o fins i tot també quins són els avenços que s'han produït en els darrers temps pel que fa al tractament, doncs havíem d'incloure, òbviament, de quina manera la crisi ha impactat o pot acabar impactant en l'atenció sanitària a les persones amb VIH. En aquest cas, no només amb la prevenció de la infecció, sinó en aquells que ja tenim la infecció, perquè una de les nostres temences és que, a causa de la situació en la que ens trobem, doncs les innovacions en la recerca i, per tant, tot el que són els avenços terapèutics acabin per interrompre's o directament per no arribar als pacients, a les persones que els necessiten. Al llarg d'això és el que es debatrà aquesta tarda i per això hem convidat, a més dels metges, que és el que tenim habitualment en aquestes jornades, doncs els representants del món de la política, perquè a veure si entre tots, activistes, metges, persones amb VIH, podem doncs dilucidar d'alguna manera quina és la situació de l'atenció sanitària, concretament no com a pacients en general, sinó com a pacients de VIH, que té una tradició doncs, ja de 9 anys, constitueix, sense cap mena de dubte, la trobada de persones amb VIH més important, no només a nivell de Catalunya de tot l'Estat, sinó a nivell europeu. I això és quelcom que ens enorgulleix moltíssim, no només com a promotors, sinó per la resposta que les persones ens donen a la convocatòria. Això també, d'altra banda, el que demostra és que aquests programes d'informació són totalment necessaris, fins i tot avui en dia, que alguns poden entendre que el tractament del VIH s'ha simplificat, i és cert, però que encara hi ha molts reptes per endavant, com poden ser les comorbiditats, l'envelliment associat al VIH, els temes de dona, que evidentment s'han de tractar de manera específica, o coinfeccions com l'hepatitis B i la C, que poden intervenir d'una manera molt, molt negativa en el pronòstic de la infecció d'algú que ja estigui infectat també per VIH.